Molt bon dia, senyors regidors, senyores regidores. La sessió és pública. Anem a donar inici a la Junta de Govern convocada per el dia d'avui a les 9:25 del 21 de desembre, que té com a punt de l'ordre del dia el següent. És de gestió tributària i és el dictamen sobre la proposta de la concejala delegada de Cultura per aprovar els preus públics corresponents a l'abono i venda d'entrades dels espectacles programats en l'Auditori Municipal Músic Rafael Beltrán Moner per a la temporada de gener a abril de 2022. Pues tenen ahí la proposta. En tots els informes, alguna qüestió sobre aquest punt? Bé, pues queda aprovat per unanimitat. Pues, senyor secretari, queda aprovat per unanimitat.